Buenas! Vols començar amb el ioga i no saps per on començar? Anem a començar avui per la respiració, que és la base. El pranayama és una de les branques del ioga. Prana significa energia vital, ayama significa expansió i si agafem yama només és control. Per tant, pranayama podria ser traduït com expansió de l'energia vital o el control de l'energia vital. Poden ser les dues coses. Per tant, a través de la respiració, quan entra l'aire dins de nosaltres, agafem energia, és el nostre aliment, no només ens alimentem a nivell dels nutrients dels aliments, del que mengem. Per tant, a partir d'ahí anem a fer-ho molt fàcil. Anem a començar avui per la respiració abdominal. En el ioga respirem tot el rato pel nas, inspirar, exhalar pel nas. En un altre vídeo us explicaré un poc més sobre els nadis i parlaré sobre el per què, les raons més principals de la respiració pel nas. Però ara anem a centrar-nos en la respiració abdominal. Col·loquem manetes en la panxeta, podem estar sentats, jo tinc un coixinet al final del cul, apoya ahí el sacro, o puc estar tombada completament, si me note més còmoda, i fique manetes també en la panxeta. I anem a inflar com si fos un globo la panxa, tot l'aire ahí. Si així no estic còmoda o tinc algun problema a l'hora de sentar-me en terra o de tombar-me, puc estar perfectament en una cadira també i simplement el mateix, manetes a la panxa i observar com entra l'aire dins. Més cosetes. Quan entra l'aire vaig imaginar que sóc una botella d'aigua. Per tant, l'aire pesa i va fins a la part més baixa de l'abdomen. Des d'ahí, això és el que vull que utilitzem avui, aquesta zona. Per tant, entra l'aire. Les primeres vegades, potser si no estàs acostumat a fer exercicis de respiració, observa si l'aire se'n va més a la zona superficial d'ací dalt, a la clavícula. No passa res, a la primera no ho fas perfecte, simplement seguís fent la consciència de que tu vols enviar l'aire a la panxeta, ajuda't de les mans i fes el moviment de que elles se'n van i tornen. I nota que les mans mateixes t'espenten quan buides. Sempre te buides l'aire i la panxeta s'entra cap a dins. Connecta molt en això, que pareix molt bàsic o molt obvi, però moltes voltes tenim desajustat aquesta entrada i eixida de l'aire i aquesta connexió en el moviment del cos. Per tant, jo vaig a quedar-me en el coixinet, vosaltres trieu el que vulgueu. I des d'ahí, manetes a la panxeta, puc tancar els ullets, puc estar els ulls oberts quan estigui més còmode i comence. Relaxe muscles i me concentro totalment en aquesta zona. Així de senzill anem a començar el camí del ioga. Continua ahí concentrant-me en l'entrada i eixida. Notaràs que poquet a poquet vas connectant en la calma del teu cos perquè aquesta respiració ens connecta directament amb el sistema parasimpàtic del nostre cos, que és el que treballa quan estem dormint, quan en tots els òrgans, tot el que no tenim que fer de manera ràpida. Queda ahí, us deixo en la vostra respiració i este és el vídeo d'avui per a començar amb el ioga, amb la respiració abdominal.